pic de pluja en la primera jornada i la boira durant part del matí, que van fer endarrerir l'inici de la segona jornada, van marcar la disputa del Campionat de Catalunya doble sènior d'enguany, que es va disputar al Golf Montanyà, a la comarca d'Osona. Els sèniors cada dia es van animant més a jugar en proves en què juguin amb dobles, perquè al fi i al cap, com que la majoria sempre juguen amb amics que fan partits junts, de diferents maneres, el fet de poder jugar de 2 en 2 i després, a més, amb els mateixos amics que fan altres partits, té una bona acceptació. Bé, en aquests moments el camp es troba en un estat de joc millorable, pensem, amb unes bones condicions de joc. Pel que fa als carrers, tenen una gran vigorositat, estan topits, no hi ha calbes. Prova d'això ha sigut que no s'ha deixat col·locar la bola, no s'ha aplicat la regla d'hivern. Els greens també estan molt bé, estan molt uniformes, la bola roda està en velocitat mitja alta, a 9 peus i mig, i llavors el feedback que estem rebent de tot aquest cap de setmana dels jugadors és que està en un gran estat de joc. Aquesta competició es va disputar en 2 jornades a 18 forats, seguint 2 modalitats ben diferents. Dissabte les parelles van fer el recorregut seguint la modalitat fútbol, en què cada jugador juga la seva bola i en finalitzar el forat puntua la targeta amb menys cops. Nosaltres estem fermament convençuts que el golf ha de ser accessible a tots els jugadors i que la gent ha de disfrutar i ha de gaudir. Llavors, prova d'això és que nosaltres tenim preparat el camp durant tot l'any per tot tipus de jugadors. La segona jornada es va disputar seguint la modalitat Greensome, en la qual els 2 jugadors de la parella obren el primer cop amb la seva bola, però posteriorment només jugaran amb la bola que considerin millor, colpejant de forma alterna. Van participar un total de 52 parelles sèniors, masculines, femenines i també mixtes, una última modalitat que s'ha introduït amb èxit en les últimes edicions del torneig. Les parelles mixtes dins del grup de parelles de sèniors, que fins ara no existia, fa ara molts pocs anys que l'hem instaurada, que permet que molts matrimonis que no tenen proves per jugar-les junts els hi permeti anar a jugar a la prova, que és una petita excursió, i després, a banda dels matrimonis, parelles d'amics que juguen junts, parelles de companys de feina, de 50 possibilitats que obre un altre ventall que fins ara no hi era, i al fi i al cap poden jugar tant homes amb homes, dones amb dones i mixtes, que no té cap més problema. A veure, aquest és un esport que permet durant molt de temps jugar. Llavors, da igual quan has començat a jugar, n'hi ha molts tipus de camp de golf i és un tema de coordinació. És trobar la coordinació i jo l'invitaria a tota la gent i a totes les dones que ho provin, perquè la veritat jo crec que és una molt bona forma de fer exercici físic i de practicar un esport durant molt de temps. Qualsevol sènior que vegi proves, sigui a la tele o inclús ara a l'Olimpiada, que al ser el golf ja olímpic ha donat un nou ventall de presentació, és un esport que és fàcil de jugar. Evidentment no jugaràs com els de la tele si comences de sènior, però anant a qualsevol camp, amics que juguin, anar a presentar-ho, el principal és provar-ho. És una cosa que sembla que tingui que ser difícil, no és fàcil, però és divertit perquè tens un ventall de millora molt gran i mica en mica cada dia ho vas fent una miqueta millor, enganxa, t'ajuda a caminar, t'obliga a fer un esport, estàs a l'exterior i jo crec que és molt positiu per tots els sèniors i molts jubilats que acaben la feina i es queden en un forat que no saben què fer. La parella formada per Rafael Moreno, del Real Club de Golf de Cerdanya, i Mario Salamanca, del Golf Montanyà, van ser els campions a la categoria masculina. Nos veíamos, pero por ahora no teníamos intención de jugar hasta que vino este campeonato. Bueno, nos encontramos en varios campos y le propuse de jugar. Como era socio de aquí de Montaña. Uno pega bien los hierros y el otro tiene que patear. Esa es la combinación perfecta. Él es un gran jugador de hierro, patea muy bien también, pero es la combinación letal.
Moreno i Salamanca van acumular 145 cops a 7 de diferència dels subcampions, Xavier Burjacs i Lluís Pier, del Club de Golf Vallromanes. Antonio Jiménez i Eusebio Marín van ser la parella guanyadora handicap. Pel que fa a la categoria femenina, la parella formada per Soledad Desvalls, del Real Club de Golf del Prat, i Maria Trayero, del Club de Golf Llavaneres, van aconseguir el títol amb un total de 151 cops, seguides de la parella del Real Club de Golf del Prat, Marta de la Riba i Núria Arraquistain. Montserrat Puigdemont i Josefa Castillo, del Real Club de Golf del Prat, van ser les guanyadores handicap. Aquest és un esport que normalment juguem a nivell individual contra el camp i en aquest tipus de competició, si no estàs compenetrat, és molt complicat fer poques. Vaig ser jo qui li va proposar a la Maria i la Maria m'ha dit que molt bé, que juguem juntes perquè pensem una mica el mateix, ens concentrem també de la mateixa manera i això ens va molt bé. També es va disputar en competició en la categoria mixta, en què la victòria va ser per la parella del Club de Golf Vallromanes, formada per Carlota Sabater i Carlos Corbera, amb un total de 160 impactes, mentre que el subcampionat el va obtenir María Elena Jaureguizar i Luis Miguel Guerrero, també de Vallromanes. Neus Miguel i Francisco Alcañiz, del Club de Golf Sant Cugat, es van endur el títol handicap. La Federació Catalana de Golf va comptar en aquesta prova novament amb el suport dels seus patrocinadors i sponsors habituals.